saludar, però això és molt mallorquí. Això és molt mallorquí. Aquí la gent se saluda tots, tots. 50 vegades? Sí, 50 vegades. Però no vols dir res. Perquè sou carinyosos, sou carinyosos. Clar que sí, hombre, ja he vist lo de los besitos, eh? Clar, muy bien, muy bien. Se conegueren a Menorca, tenen casa a Eivissa, i són amants d'Eivissa, però a més vos coneixeu. Sí, sí, bueno, jo els vaig conèixer a la Gamba, un dia els em vaig trobar allà davant l'escenari, que impressiona, perquè tu saps que ells són l'aristocràcia. Són l'aristocràcia de l'humor. Ai, en sèrio, eh? I clar, per un que està allà, un puesto petit, i fent les seves, i diu, hòstia puta, avui l'heu de fer molt bé. Doncs vam quedar seduïts, totalment. Vam acabar la funció... Just vam agafar un taxi cap a la Gamba per no perdre'ns. Per moltes gràcies. Ens havíem parlat molt bé i a partir de llavors som uns admiradors de l'Agustí. Una sort per nosaltres tenir com a admirador del nostre més gran humorista un dels més grans del món. Perquè hi ha una cosa que és impossible per nosaltres, que és fer humor parlant. Parlant, exactament. A més, vosaltres sí que teniu una bona fórmula, que podeu anar allà on vulgueu i actuar davant russos. Això m'ho volia demanar. Tothom riu de les mateixes coses. És a dir, un xinès, heu estat a la Xina, un xinès riu del mateix que nosaltres? Més o menys, sí. Sí? El que passa és que riuen diferent. Vull dir, a Xina i a... És una mirada més interior. No, no, encara us ho farà com riu a Xina, ja veuràs. A Japó reien molt, però tota l'estona estaven així. Clar, sense fer soroll. I tu el que vols és que la gent faci soroll i que riguin. No, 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 però a ells els hi ha estat molt mala educació. Riure, doncs, obertament i estan tots així. Això són costums. Però són costums, però pràcticament hi ha un humor universal que nosaltres, jo crec que més o menys practiquem, en el que la gent riu de les mateixes. Què és el millor? Fer humor universal. Jo tinc fans xinos. El que passa és que un dia de... Esta Xina que viene tanto... I després té un accent mallorquí més que nosaltres. És que és impressionant el que ha canviat el món. Ja no ho era. Escolteu, Xisco, te demanaria que te canviessis posta en Agustí perquè per acabar el programa demanarem un favoret. Perquè l'has entrevista. Un favoret, un caloret. Un caloret de Rita, no? Xisco, vine aquí. M'ho deu de lloc? Sí, ja està. Nosaltres hem fet un petit homenatge, però això no... Nosaltres no som professionals. Si els hi posam... La capçalera mítica de 3 estrelles que començava TV3 presenta, que era tan xula, Agustín, te toca fer de Paco. Has de fer escairons aquests i t'has de... Tendreu aquesta pantalla, pots posar el dret millor. Posar-ho dret. Però tinc més pelo que Paco, jo. I l'he llençat al nostre realitzador. Passaran unes bandes, hem d'anar esquivant-les. Vale, molt bé, el que han fet ells. Això fa molt d'en que no ho fais. Allà. Aquí aquí l'home que levanta la mano. Vinga. Podeu mirar de reull el monitor. Han de mirar el monitor. Ahí estamos. No, Carles. Ara he de cercar jo. Per aquí. ¡Vamos! Això, en bon mallorquí, se diu fer una pardalada. Ja ho haurà fet fer una pardalada. Carles i Joan, un verdader honor per Ivetres Televisió haver-vos tingut en aquest sofà i compartir amb vosaltres aquest èxit de 35 anys i que duri molt. I que duri molt. I a l'Auditorium, Bits, el darrer espectacle 3.0 del tricicle. Fins quin dia esteu? Fins el 19. El diumenge 19. Fins diumenge de 9, ja sabeu que teniu temps. I gràcies per venir sempre a Mallorca i en aquest santuari que és per nosaltres l'Auditorium. O sigui, que sempre mos teniu en compte. Moltes gràcies.